Hola, bon dia. Benvinguts al webinar sobre obligacions de transparència de les fundacions. Us explico una mica com funcionarà el webinar d'avui. Podeu canalitzar les preguntes que ens voleu fer a través del xat i de preguntes i respostes i les traslladarem a la Carolina quan acabi la presentació i la Sara. I quan sortiu de la reunió, sisplau, us agrairíem molt que ens contesteu una enquesta que us obrirà, una enquesta de satisfacció del webinar, i la presentació que veureu ara en PowerPoint també l'enviarem en posterioritat i la gravació també de la jornada. Res més. Passo la paraula al Pere Fàbregas. Gràcies. Hola, gràcies, Montse. Bon dia. En primer lloc, jo us voldria agrair que us hagueu connectat en aquest webinar que novament ha organitzat la coordinadora. Agrair també a les ponents, tindrem dos ponents avui, la seva preparació de la sessió i que hagin acceptat col·laborar amb això. Aquest webinar ha tingut una incidència important, hi ha més de 260 persones inscrites, vol dir que hi ha un interès especial per intentar esclarir aquest món complex de la maranya jurídica de la transparència, per on va i què es tindria que fer i com es pot fer de la manera més senzilla. Com sabeu, la coordinadora és una candidat de segon nivell de les fundacions de Catalunya, agrupem molts centenars de fundacions i realment el sector fundacional, com sabeu, té més de 80.000 persones treballant-hi, 40 i tants mil voluntaris, representa entre l'1,5 i el 2% de l'economia del país, etc. Per tant, és un sector important i que creiem que va creixent i va tirant endavant malgrat tots els problemes que comporta, òbviament, la crisi amb tota la duresa que això fa, tant pels ingressos de les fundacions com per l'augment de les despeses, per la demanda social, òbviament, en moments difícils i durs creixent. Avui parlarem de les obligacions de transparència a les fundacions, una visió global de totes les disposicions vigents i una mica jo volia explicar el perquè de tot això, no? Per què fem avui això? Vull dir, realment l'excusa és que ha sortit un decret fa 4 dies que intenta esclarir coses, que potser les fa més complicades, perquè intenta esclarir coses, però tot això ve de l'any 2013-2014. Deixeu-me que faci una mica d'història, perquè això és de quan jo vaig començar a fer de president de la coordinadora, i vull dir, és de les primeres coses en què em vaig veure embolicat sense entendre gairebé res, però vull dir una mica forçat pels aconteixements. L'any 2013 l'estat espanyol va fer una llei de transparència, que va dir que era aplicable i tal. Llavors, a Catalunya, el Parlament de Catalunya va decidir, per iniciativa del Parlament, no del govern, sinó del Parlament, fer una llei catalana de transparència, que es va estar en un debat parlamentari i que es va sortir publicada el dia 29 de desembre del 2014. Aquesta llei implicava unes regulacions de transparència bàsicament per les entitats que rebien diners públics, fossin fundacions o fossin una altra cosa. També, a la vegada, el govern, no el Parlament, sinó el govern, va decidir una iniciativa parlamentària de fer una llei del protectorat nova, és a dir, de fer, i això era una conseqüència de tota la història del cas del Palau i de tota la necessitat de fer una reflexió d'intentant que tot això no tornés a passar. Llavors, aquesta reflexió es va fer al llarg del 2014 i al final també en aquesta legislació hi va haver-hi regulacions de transparència per a les fundacions i finalment tot això va acabar aprovat el dia 29 de desembre del 2014 les dues lleis, tant la de transparència com la del protectorat. Evidentment, la de transparència espanyola segueix estant vigent i, per tant, hi ha algunes coses que obliguen. Això ja ens ho explicaran els experts, que això és per nota ja, no? Però, jo recordo la sessió en què vaig anar a fer una compareixença al Parlament per explicar què pensaven les fundacions de tot això, no? Realment, veure com funciona el Parlament és interessant, com a mínim, de veure, no? Realment, quin èmfasis va fer la coordinadora amb aquelles intervencions parlamentàries i en papers i això, no? Va fer l'èmfasis de 2 o 3 coses, no? És a dir, una era, en el cas de, veient que hi havia regulacions en la llei de transparència a les fundacions i també en la llei del protectorat, i home, tindríem que tindre una disposició que ens digués com a fundacions què hem de fer. No què hem de fer això i allò, sinó què hem de fer.
que algú ens fes de tot això que hem de complir un sol marc. Llavors, això va sortir a la disposició addicional 7ª de la llei de la transparència dient que es tenia que sortir en 6 mesos una disposició que esclarís això. És a dir, com s'ajuntaven les dues lleis. Això va sortir una resolució el juliol del 2015 explicant-ho i, per tant, està en vigor. També una altra de les pressions de la coordinadora en aquella època era de dir, home, no fem les mateixes regulacions de transparència, i aquí estaríem parlant més de la llei del protectorat, sobre les fundacions, si són grans, si són petites, si utilitzen fons públics, si no utilitzen, si reben subvencions, si no en reben, etc. Tindria que ser, és molt diferent una fundació que hi ha 3 voluntaris fent no sé què que una fundació que té 500 treballadors. És a dir, no és el mateix. Per tant, ni els mitjans disponibles, ni tampoc la importància pel conjunt del sistema. Això va portar que en la llei del protectorat hi hagi un article 5è, apartat 2, que diu que el nivell de subjecció de les fundacions i associacions d'utilitat pública als instruments de la transparència que estableix aquest capítol s'ha de fixar per mitjà d'una ordre del conseller del Departament en matèria de fundacions i associacions en funció de la dimensió de les entitats i de l'origen de les fonts de finançament. És a dir, una mica ens van fer cas dient, bueno, ho explicarem això, ho tindrem en compte. Ara com? Doncs es tenia que fer una resolució. Aquesta resolució va ser una ordre que va aparèixer l'any 2018. És a dir, ja amb una diferència de 4 anys per fer aquesta ordre de la mida que tenia que veure, etc. Però al final va sortir i està en vigor. És a dir, tot això és el marc del que ha anat portant. Però és que a més, doncs ara acaba de sortir, ara al febrer, el decret que de fet és el reglament de la llei de transparència del 2014, que també s'ha de complir. Però és que a la vegada, quan això va començar l'any 2014, a part d'això, també les fundacions de repente es van trobar davant amb el reglament de la llei antiblanqueig de capitals, que les afectava, amb la reforma tributària, que les afectava, i amb la reforma del Codi Penal, que també les afectava, que deia que una institució jurídica pot ser responsable penalment, entre altres coses. Per tant, tot això venia junt i a poc s'ha anat ordenant, però dintre, jo diria, del desordre que, com veurem ara, encara queda, perquè hi ha encavalcaments d'unes disposicions amb les altres, disposicions que havien de complir això i també el contrari, o amb aquestes limitacions, o amb aquests... I això és el que intentarem esclarir al llarg de la sessió d'avui. Deixeu-me només una reflexió final pel tema de dir, per això de la transparència perquè és important. A mi em sembla que val la pena remarcar-ho. Des de la coordinadora defensem que això és important pel sector fundacional. Som unes institucions o unes entitats, les fundacions, que depenem clarament de la nostra imatge, de la nostra reputació corporativa, tant de cada una de les fundacions com del sector en general. No és bo que una fundació surti als diaris o als mitjans de comunicació en general per lo que sigui. O que hi hagi les confusions que tenim aquests últims dies amb les fundacions de Liechtenstein, que és un concepte radicalment diferent, que no té res a veure amb el que és legal aquí a Catalunya. Realment, per això és important la transparència. Ens sembla que si apel·lem a la generositat i a la confiança dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya, això ens obliga a explicar-nos, a publicar, a comunicar, etc. A vegades això és difícil, perquè a vegades m'han vingut fundacions i n'hem parlat i dic, home, però jo estic en un concurs competitiu amb altres institucions que no són fundacions i jo tinc unes obligacions de transparència que l'altre no les té. Per tant, jo he d'explicar la meva estratègia i l'altre no explica. A mi em poden copiar i l'altre no pot copiar. Malgrat tot, això pot provocar algun problema a curt termini, però a llarg termini és evident que és bo apostar per la transparència. Hi ha un altre cas de fundacions més familiars i patrimonials que diuen, jo si no demano res a ningú em dona res perquè he de ser més transparent. Esclar, si ho parles amb els reguladors et diuen, però hi ha uns avantatges fiscals, que al donar uns avantatges fiscals això implica una aportació o no cobrar diners públics per part de l'Estat o de la Generalitat i això implica també que s'hagi d'explicar què es fa. Per tant, jo crec que és un camí que és difícil de tirar enrere. Si mireu què està passant en el món que no és de les fundacions, el món de les empreses, els han fet una llei, que és la transposició d'una llei europea, d'informació no financera que han de publicar les empreses, un llibre gruixut així, que al final és més o menys el mateix. És dir, què més hem d'explicar per ser uns bons ciutadans?
Llavors, vull dir que això ha vingut per quedar-se i és un tema que, com abans, com no ens el trobem de sobre, és impossible, més val que siguem els líders d'això. Perquè això també és una expressió de governança democràtica, que hi ha moltes institucions que no tenen de cap manera. Per tant, a mi em sembla que estem en una posició d'avantatge, perquè ens han fet més lleis que ningú, no? Probablement, però intentem aprofitar-ho per tirar endavant i ser, jo diria, uns avançats en aquests temes. Per tant, si us sembla, començaríem la sessió. Heu vist en el programa que la sessió es composa de dues parts. Una part que és explicar tot aquest lío de normatives i de coses que ens afecten, obligacions, etc. Que ens farà la Carolina Sainz, que la teniu aquí, és advocada de Busquets Economistes Auditors. Sabeu que Busquets és una de les institucions que col·labora amb nosaltres en intentar ajudar les fundacions a complir les seves obligacions i els seus marcs de referència legals, jurídics, comptables, fiscals, etc. La Sara després ens explicarà no hi ha tant el marc legal, sinó quines eines ha intentat o ha desenvolupat la coordinadora per intentar fer més senzill, més fàcil, el compliment de totes aquestes normatives. Perquè realment hi hem fet un èmfasi i hem dit, bueno, si això s'ha de complir, el que s'ha de fer és fer-ho el més fàcil possible. I una mica amb aquesta orientació s'ha fet. La Sara la coneixeu perfectament, és la gerent de la Coordinadora Catalana de Fundacions. Per tant, jo aquí ja em callo i, si us sembla, comencem. Carolina, endavant, com vulguis. Gràcies, president. Bon dia a tothom. En primer lloc, el que voldria és agrair aquesta presentació que ens ha fet el president, que ens ha fet un dibuix molt clar del que seria la normativa que tenim vigent a l'estat espanyol en aquest moment i també en concreció amb Catalunya. Ens ha explicat una miqueta com vam viure des de la coordinadora aquest desenvolupament normatiu a nivell autonòmic i, en fi, ens ha posat una miqueta amb antecedents del que seria la presentació, que a nivell jurídic intentaré fer una mica de síntesi del que tenim vigent actualment i llavors donarem pas a la paraula a la Sara per tal de concretar una miqueta aquestes obligacions de transparència, com ens pot ajudar la coordinadora. Dit això, si us sembla, entrem en matèria. Passaré a compartir el PowerPoint que, com us hem indicat, us el podrem passar perquè el pugueu tenir tots. A veure... Molt bé. Doncs, si us sembla, entrem en matèria. Com dèiem, llavors al final tindrem una mica de sessió de preguntes, intentarem resoldre dubtes, vull dir que qualsevol cosa ja ho sabeu. Entrem en matèria. A veure, la primera diapositiva. Aquí el que hem intentat és fer una mica de relació del que seria el marc legal que tenim actualment a l'estat espanyol. En un primer moment tindríem la transparència a l'àmbit estatal, la llei 19/2013 de 9 de desembre de transparència, és a dir, la llei normal, perquè ens entenguem, que regula la transparència a l'estat espanyol. En segon terme, parlarem també de la transparència en l'àmbit de Catalunya, vull dir, seria l'homòloga de la llei espanyola, seria la llei 19/2014 de transparència del 29 de desembre. Seguidament parlarem també de la concreció que fa el reglament, que seria aquest decret 8/2021 que ha sortit recentment, que és de 9 de febrer. També farem esment de la resolució de justícia, la 1563/2015, que ve a ser una mica intenta ser un enllaç entre aquesta normativa de transparència en l'àmbit de Catalunya i en el tercer bloc, que seria l'específic de fundacions. És a dir, aquesta resolució el que fa és intenta fer una mica d'enllaç, ja ho veurem això més endavant. I per últim, entrarem ja en una normativa específica sectorial de fundacions en l'àmbit de Catalunya, que serien bàsicament aquestes dues normes. La llei 21/2014 del protectorat, que com bé ha dit el president, es va aprovar en la mateixa sessió parlamentària el mateix dia que la llei de transparència,
I en últim lloc farem referència a l'ordre de justícia, la 152/2018, que aquesta ordre el que intenta és aclarir una miqueta el nivell de subjecció de les fundacions amb els instruments de transparència. Com ja ha dit el president, aquí ens fixarem en matèria de dimensió de les fundacions i també en si reben o no fons públics. Vull dir, aquest seria una miqueta el marc normatiu amb el qual treballarem la sessió d'avui. Començaríem amb una mica intentar diferenciar l'aplicabilitat de la transparència, de la normativa de transparència a nivell estatal i a nivell autonòmic, a nivell català. Tindríem aquest article, el 5.2 de la llei 19/2013, que estableix que les obligacions de transparència contingudes en el capítol 2, és a dir, publicitat activa, s'entenen sens perjudici de la normativa autonòmica corresponent o d'altres específiques que continguin un règim més ampli en matèria de publicitat. És a dir, què ens està dient aquest article? Ens està dient que la normativa espanyola té caràcter supletori respecte de les normatives que es puguin aprovar per les comunitats autònomes. Això ja com a primer punt de referència. Mateix tenim la disposició final 9ª d'aquesta mateixa llei 19/2013 de transparència, amb la qual ens diu que les comunitats autònomes hauran d'adaptar les seves normes a aquesta llei. És a dir, aquesta llei el que ve a establir és una mica una llei marc que fixa una sèrie de principis generals. Llavors, a partir d'aquí, què fa la llei estatal? Delega a les comunitats autònomes el desenvolupament del contingut de transparència, òbviament amb un sentit de major concreció i de major precisió normativa. En aquest punt, fer referència o fer recordatori que fa a la nostra comunitat, la Comunitat Autònoma de Catalunya, tenim competències exclusives en matèria de dret civil. Això ja ho estableix l'Estatut d'Autonomia, l'article 118, estableix que Catalunya té aquesta competència exclusiva en dret civil i això que implica que tenim competència en matèria de fundacions. És a dir, aquí regulem la constitució, l'extinció de les fundacions, beneficis fiscals, etc. Vull dir, aquest seria una mica el marc d'aplicabilitat d'una norma estatal o d'una norma autonòmica. Dit això, comencem amb la normativa estatal. En aquest punt, a veure, a l'àmbit d'aplicació tindríem sector públic, sector privat. A veure, sector públic no hi entrarem massa, vull dir, aquí us hem volgut posar una mica la relació d'entitats del sector públic que estan subjectes a aquest àmbit de transparència estatal, però el que ens interessa, òbviament, és el sector privat i el tema fundacions. Però bé, a tall d'exemple, sector públic que inclouríem l'administració pura i dura, perquè ens entenguem, és a dir, administració de l'Estat, administració de les comunitats autònomes i administració local, organismes autònoms, entitats de dret públic, corporacions de dret públic. Vull dir, no entro en el detall, ja dic, perquè ens interessa més la segona part, que seria el sector privat, però sí que voldria fer esment en que dintre d'aquest sector públic tindríem les fundacions del sector públic previstes a la legislació de fundacions. Estem parlant d'àmbit estatal. Segon punt, aplicació al sector privat. Aquí tenim dins del sector privat organitzacions sindicals, empresarials, partits polítics i pel que ens interessa en la ponència d'avui, en la presentació d'avui, serien les entitats privades que, important, percebin durant el període d'un any ajuts o subvencions públiques en una quantitat superior a 100.000 euros o quan almenys el 40% del total dels ingressos anuals d'aquestes entitats tinguin caràcter d'ajut o subvenció pública, sempre que arribin com a mínim amb aquesta quantitat de 5.000 euros. En aquest punt us vull fer esment que aquest llindar econòmic és exactament igual al llindar econòmic que estableix la normativa catalana. Vull dir que fins aquí, a l'àmbit d'aplicació, en quant a entitats privades, els llindars econòmics serien els mateixos. És a dir, tinguem clar, si som una entitat privada que percebem durant un any ajuts públics per import superior a 100.000 euros, estarem subjectes a transparència estatal, o bé, quan almenys el 40% del total dels nostres ingressos anuals tinguin caràcter d'ajut o subvenció pública sempre que arribin amb aquest mínim que comentem de 5.000 euros.
Què ens diu també com a obligacions de transparència aquesta normativa? Ens estableix, quan es tracti d'entitats sense ànim de lucre que persegueixin exclusivament fins d'interès social o cultural i amb un pressupost inferior a 50.000 euros, aquesta obligació de transparència es pot fer utilitzant els mitjans electrònics posats a la seva disposició per les administracions públiques. Òbviament, l'administració pública, respecte de la qual ens provingui aquesta ajuda o subvenció. Si no estem en aquest cas, és a dir, que no tenim aquest pressupost inferior a 50.000 euros, què haurem de fer? Doncs haurem de publicar a la nostra pàgina web, d'una manera, diu la llei, clara, estructurada i entenedora, la següent informació. Llavors aquí us faig una mica de relació de la informació que cal tenir publicada a la web. Aquesta informació seria la relativa a les funcions que desenvolupem dintre de la Fundació, la normativa que us pugui ser d'aplicació, l'estructura organitzativa i a aquests efectes s'ha d'incloure també un organigrama actualitzat que identifiqui els responsables dels diferents òrgans. Així mateix, quina altra informació hem de publicar? Doncs contractes celebrats amb l'administració pública. Què hem de mencionar? Òbviament, els elements bàsics de tot contracte, l'objecte, durada, import de la licitació i adjudicació, el procediment que s'ha utilitzat per a la seva celebració, instruments a través dels quals s'hagi publicitat, modificacions eventuals de contracte que hi hagin pogut haver. A part de contractes, que hem d'informar? Convenis. El mateix. Quines mencions s'han de fer? Doncs les mencions bàsiques del conveni. Les parts signants, objecte, termini, durada, modificacions, si és que n'hi ha hagut, els obligats a la realització de les prestacions i obligacions econòmiques convingudes, és a dir, una mica els aspectes bàsics dels convenis. I mateix, quina altra informació s'ha de publicar? Doncs, subvencions i ajuts que hagin pogut rebre de les administracions públiques amb indicació dels temes bàsics, és a dir, import, objectiu, finalitats, beneficiaris. També pressupostos. Els pressupostos s'ha de fer una mica una descripció de les principals partides pressupostàries, informació actualitzada sobre l'estat d'execució. Comptes anuals i informes d'auditoria, òbviament en el cas una entitat obligada a auditoria, i, punt important, les retribucions percebudes anualment pels càrrecs i màxims responsables de les entitats i, igualment, s'hauran de fer públiques les indemnitzacions percebudes en seu cas, en cas d'abandonament de càrrec. Aquest serà un punt que també el tractarem amb la normativa de transparència catalana, perquè, en concret, amb el tema de les indemnitzacions, doncs bé, hi ha uns matisos que la normativa estatal no les hi té. Però, en tot cas, ja ho parlem quan estiguem en matèria de transparència catalana. D'acord? A partir d'aquí, transparència a l'àmbit de Catalunya. El que comentàvem. Bàsicament tenim 3 normatives a tenir en compte. La primera, la llei de transparència, que és la llei 19/2014 de 29 de desembre. El decret que podríem dir que és un reglament de desplegament d'aquesta normativa, que seria el decret de recent publicació, que ha sigut el 9 de febrer, el decret 8/2021 de 9 de febrer. Amb aquest decret, bàsicament, ens fixarem amb la part que regula entitats privades, que serien aquests articles que fem menció, els articles del 8 al 12. Què intenta o què aporta aquest decret? A veure, bàsicament el que intenta és facilitar l'aplicabilitat de la llei, de la llei de transparència, la 19/2014. Com veurem, aporta matisos i aporta claredat en alguns punts que certament hi podia haver-hi confusions. Finalment, fem referència a la resolució de justícia, la 1563/2015 de 6 de juliol, que dona compliment a la disposició addicional 7ª de la Llei de Transparència de Catalunya. I aquesta resolució, ja ho veurem, però bàsicament el que fa és fa d'enllaç entre la normativa de transparència i la normativa específica i sectorial de fundacions que tenim a Catalunya.
Com veureu, el que fa aquesta resolució és determinar quines obligacions d'aquesta llei de transparència, la 19/2014, s'entén que ja complim pel fet de complir la normativa sectorial de fundacions. De moment us dono aquesta pinzellada, llavors entrarem una miqueta més en matèria, en aquest aspecte. Doncs bé, anem a veure. La normativa de transparència a l'àmbit de Catalunya. Àmbit d'aplicació, a veure, lògicament, l'àmbit territorial, el tenim clar tots, és Catalunya, i a nivell subjectiu, la relació d'ens que estan subjectes a aquesta normativa, doncs l'article 3 ens fa aquesta menció. Administració de la Generalitat, organismes i ens públics, aquí com a element important que s'inclouen les fundacions del sector públic. Així mateix tenim les universitats públiques de Catalunya i el punt important, o un d'ells, dels importants per la nostra presentació, seria el punt D, que fa referència a persones físiques o jurídiques, que ens interessa en aquest cas jurídiques, és a dir, fundacions, que exerceixen funcions públiques, que presten serveis públics o que perceben fons públics per al seu funcionament. És a dir, com a primer punt, m'agradaria que tinguéssim tots clars que transparència l'hem d'associar amb percebre fons públics. És a dir, les obligacions de transparència que després direm venen condicionades a que rebem fons públics. Per tant, si som una fundació que no rebem fons públics, no ens ha d'interessar la normativa de transparència, sinó que ens hem de guiar per la normativa específica de fundacions i que després veurem. Us ho dic a tall de que comencem a desgranar una mica el nivell d'aplicabilitat de normatives. Per tant, si som una persona jurídica amb funcions públiques, exercim serveis públics o percebem fons públics, estarem subjectes a la normativa de transparència. Quins matisos ens inclou aquest decret que es va aprovar ara al mes de febrer? Ens diu que el propi títol, amb títol hem d'entendre la resolució administrativa per la qual es permet a la Fundació l'exercici d'aquestes funcions públiques, prestació de serveis públics o la resolució que ens concedeix aquests fons públics, és la que ens ha d'indicar les obligacions específiques d'informació que hem de donar. En el cas que el títol, aquesta resolució, no ho estableixi o bé la persona jurídica no faciliti aquesta informació, l'administració ens donarà un termini per donar compliment, ens farà un requeriment, el requeriment que hem vist tots, ens farà un requeriment per complir aquesta normativa i a partir d'aquí, un cop informem d'aquesta informació de transparència, serà la pròpia administració la que en un termini màxim de 15 dies farà la corresponent publicació activa. D'acord? Dit això, un altre subjecte que està subjecte a l'àmbit d'aplicació de la normativa de transparència seria aquest punt E, que és el que ve ara, que faria referència a persones jurídiques que puguin prestar serveis d'interès general o universal. És a dir, ens matitza el decret, què s'entén per aquests serveis d'interès general o universal. Ens matitza que són, en el cas que ens ocupa, serien fundacions dedicades a subministrament energètic, aigua, serveis postals, telecomunicacions i transport. Àmbit d'aplicació també per grups d'interès. I el punt important per la presentació d'avui seria el que ve ara, que seria partits polítics, associacions i fundacions vinculades, organitzacions sindicals i empresarials i també les entitats privades, lògicament, que exerceixen majoritàriament la seva activitat a Catalunya, important el matís. Això és el que ens determina si estem subjectes a aquesta normativa o normativa estatal. Si exercim majoritàriament la nostra activitat a Catalunya, estem subjectes a transparència de Catalunya, sempre i quan indrets econòmics, els mateixos de la normativa estatal. És a dir, si percebem subvencions o ajuts públics de més de 100.000 euros anuals, o bé, si el 40% o més dels ingressos anuals provenen de subvencions, ajuts públics, sempre que hi hagi aquesta quantitat mínima de més de 5.000 euros.
Com ens matitza el tema d'aquests imports, el decret? Ens diu que per calcular aquests imports cal sumar totes les subvencions i ajuts provinents de qualsevol administració pública. Lògicament s'entén administració pública subjecta a la 19/2014, és a dir, normativa catalana. I s'entén en un període concret, amb el curs de l'exercici comptable. Un altre punt important que ens determina que una fundació pugui estar subjecta a transparència. És a dir, el primer punt seria aquest que hem dit ara, si rebem aquestes subvencions i ajuts públics de més de 100.000 euros o bé si més del 40% dels ingressos provenen de subvencions, però bé, també hi ha un altre punt que seria el següent, que diu persones jurídiques que percebin ajudes i subvencions per imports superiors a 10.000 euros. És a dir, independentment de que no s'arribi a aquest 40% que he comentat ara. D'acord? En aquest cas, si percebem ajudes per import superior a 10.000 euros, caldrà informar de la retribució dels òrgans de direcció i administració, com, segons ens indiquin, o bé les bases reguladores, si és que hem rebut aquesta subvenció a través de concurrència pública, de concurrència pública, o bé si l'hem rebut via conveni, és a dir, quan no hi ha hagut una lliure concurrència amb aquesta percepció de l'ajut. Difereix aquest punt amb la normativa estatal. Per què? Doncs perquè la normativa estatal no estableix aquest límit. Vull dir, si us en recordeu, allà no s'estableix un límit quantitatiu i en canvi aquí sí, hi ha aquest límit quantitatiu. Al primer moment, és a dir, la primera part del 40% i dels 100.000 euros sí que és igual a la normativa estatal, però aquest segon punt difereix en aquest sentit. Dit això, anem a veure quines obligacions de transparència hem de fer les activitats privades. Les entitats privades. Estan regulades en aquest article, a l'article 10 d'aquest decret que ens ha sortit ara el mes de febrer. Quina informació hem de donar? Hem de publicitar òrgan responsable de l'entitat en matèria de contractació, és a dir, denominació, telèfon, adreça postal i electrònica. Al igual que la normativa estatal, hem de fer esment de contractes, convenis i subvencions, és a dir, això és igual, aquesta informació s'ha de donar igual com si estiguéssim subjectes a la normativa estatal. Amb el tema de contractes, doncs, concretament hem de dir, hem de determinar quins han estat subscrits en els darrers 5 anys amb les administracions públiques, indicant els principals elements, és a dir, objecte, import, adjudicació, procediment utilitzat per la celebració, durades, modificacions, pròrrogues, si n'hi haguessin, instruccions aprovades en matèria de contractació, si n'hi haguessin. Matèria de convenis, doncs el mateix, els subscrits amb els darrers 5 anys amb les administracions públiques i hem de determinar data, parts, objecte, drets, obligacions, període de vigència, modificacions, si n'hi haguessin, grau de compliment i execució. En relació a les subvencions i ajuts, doncs també els que hàgim rebut en els últims 5 anys i indicant també les principals característiques d'aquestes subvencions. A partir d'aquí, què ens diu la normativa de transparència que, a més, les entitats hem de complir? Doncs ens indica que hem de complir el que digui la normativa sectorial, que veurem després. Aquesta normativa sectorial, bàsicament, poso aquí l'ordre de justícia, la 152/2018, perquè és aquesta la que determina el grau de subjecció i quines obligacions han de complir les fundacions. Ho veurem després. Així mateix, a part de tot això, hem de complir una sèrie d'obligacions en matèria de comunicació de retribucions. Anem a veure. Si som entitats de l'article 3UD que hem comentat, o E, que hem comentat, és a dir, us recordo, el 3UD feia referència a persones jurídiques que presten serveis públics, funcions públiques o perceben fons públics.
I l'E era aquell que feia referència a si la nostra entitat fa serveis d'interès general universal, entesos com a aigua, telecomunicacions, transport, subministrament energètic. És a dir, si som una entitat que complim alguna d'aquests dos apartats, o el B o el E, llavors hem de fer a la nostra administració dependent, hem de fer una sèrie de comunicacions. La primera, menys important, perquè ens entenguem, seria el tema d'activitats directament relacionades amb l'exercici d'això que dèiem, les funcions públiques, serveis públics o activitats relacionades amb la percepció dels serveis públics. I, l'important, hem de comunicar retribucions percebudes pels càrrecs administratius. Però la pregunta és, sempre hem de fer aquesta comunicació? No. Quan l'hem de fer? Si el volum de negoci vinculat a les activitats dutes a terme per compte d'aquestes administracions supera el 25% del volum general. És a dir, hem de tenir molt present aquest condicionant, aquesta limitació del 25%. Per tant, si no ho superem, no hauríem de fer aquesta comunicació, excepte en el cas que haguéssim percebut subvencions o ajudes, com hem dit amb la diapositiva anterior, superiors a 10.000 euros. De moment us deixo aquí l'apunt. Més endavant farem una mica de recapitulació en matèria de retribució, perquè sé que és un tema una mica complicat i alhora que crea molt d'interès. Anem a matitzar una mica el tema càrrecs directius, què s'entén per càrrecs directius, i retribució, què s'entén per retribució. Anem a veure. Com a concepte de càrrecs directius, el decret ens diu són aquelles persones que compleixen alguna d'aquestes condicions. Siguin la màxima persona responsable de direcció o administració de l'entitat, una persona que es vinculi amb l'entitat mitjançant una relació laboral de caràcter especial de personal d'alta direcció, o bé ocupin llocs qualificats com a directius en els estatuts o normes específiques. Això seria la definició de càrrecs directius i òrgans de direcció o administració. Anem a veure què entén aquesta normativa per retribució, quin concepte hi dona. Doncs bé, s'entén per retribució la compensació econòmica percebuda per la feina desenvolupada. S'inclouen tots els conceptes remuneratius i complements, ja siguin dineraris en espècie, fixes o variables. Inclou tot això. Important, què excloem d'aquesta retribució? És a dir, què no hem d'informar? Doncs s'exclouen dels conceptes de retribució el reemborsament de despeses que hi puguin haver i també, important, la indemnització dels danys produïts per raó de l'exercici. És a dir, aquí, si us hi fixeu, la normativa catalana no està excloent l'eventual indemnització per abandonament de càrrec. Vull dir que s'hauria d'informar també. Important, que això també ho hem vist amb la part de normativa estatal quan parlàvem de la retribució. Vull dir, aquí l'única indemnització que s'exclou seria una eventual indemnització de danys produïts per raó de l'exercici. Es fa constar que les retribucions han de ser percebudes de forma efectiva i calculades en la seva quantitat anual bruta. Òbviament, prenent com a referència els imports percebuts en el darrer exercici tancat. Com es comunica, com s'informa d'aquesta retribució? Bàsicament, s'haurà de fer una declaració responsable, signada, òbviament, pel representant de l'entitat, adreçada amb l'administració o amb l'entitat del sector públic vinculada o relacionada i que s'haurà d'indicar la data del títol jurídic, és a dir, aquella resolució que hem comentat que ens permet l'exercici de funcions públiques, de prestació de serveis o que ens dona fons públics o prestació de serveis d'interès general. A part d'aquesta data hem d'indicar l'objecte de l'ajut, el nom de l'entitat i, òbviament, el nom de les persones interessades, és a dir, aquests directius o membres de l'òrgan de direcció o administració i, lògicament, les retribucions. A partir d'aquí, què faran les administracions? Doncs faran públiques les retribucions. Això ve establert amb aquest article 12.4 d'aquest decret de recent publicació.
El que us deia, recapitulem una mica el tema de retribucions de personal. És a dir, el que hem de tenir clar és que hem de donar publicitat de retribucions sempre i quan estiguem subjectes a la normativa de transparència i això vol dir rebre fons públics. És a dir, el que hem de tenir clar és, si jo rebo fons públics, el primer que m'ha de venir al cap és normativa de transparència que he de complir i he de fer pública una sèrie d'elements dintre dels quals hi ha la retribució. Anem a veure quines entitats estan subjectes a aquesta obligació de donar publicitat a les retribucions. Doncs aquestes entitats que percebin durant el període d'un any ajuts o subvencions públiques en una quantia superior a 5.000 euros o quan almenys el 40% del total dels seus ingressos anuals tinguin caràcter d'ajut o subvenció pública sempre que arribin a la quantitat mínima de 5.000 euros. On s'ha de publicar? Com s'ha de publicar? Segons la normativa estatal, publicació a la web, o com hem dit, si el nostre pressupost és inferior a 50.000 euros seria a través de l'administració corresponent, i segons normativa catalana, on s'ha de fer pública aquesta informació? Publicació web, que ara veurem, i informar a l'administració pública. Si recordeu, hem d'informar sempre? No, només en els casos que el volum de negoci vinculat a les activitats dutes a termes per compte d'aquestes administracions superi el 25% del volum general. I també en el cas de que les ajudes i subvencions rebudes siguin superiors a 10.000 euros. Compte, encara que no arribin al 40% que hem dit abans. En aquest cas, s'haurà d'informar segons ens indiquin les bases reguladores o el conveni a través del qual hàgim rebut aquests fons públics. Més coses. Com hem de fer pública tota aquesta informació de transparència que hem fet esment? El portal web de l'entitat, òbviament haurem de tenir un apartat específic de transparència. Així mateix hem d'informar l'administració de la direcció web de la nostra entitat. Aquí us hi hem posat l'enllaç al portal de la Generalitat a través del qual s'ha de fer aquesta comunicació. I llavors una pinzellada del tema de terminis. Les entitats han de publicar la informació exigible en el moment en què hagin de presentar els comptes anuals corresponents a l'exercici en què se superin aquests llindars que hem indicat i han de mantenir publicada la informació durant un mínim de 5 anys des del moment de difusió. En el cas que estiguem davant d'ajuts o subvencions plurianuals, s'entén que són percebuts en el moment de la concessió i, per tant, durant totes les anualitats s'haurà de complir. Dit això, pinzellada de règim sancionador. Què pot passar si no complim transparència? Doncs, la normativa preveu des d'amonestacions a declaracions d'incompliment amb publicitat, multes que poden anar dels 600 als 12.000 euros, inhabilitació per rebre ajuts públics, compte, d'1 a 5 anys i també suspensió de poder contractar amb l'administració pública fins a aquest termini de 6 mesos. Dit això, anem a la normativa que ens fa d'enllaç entre la normativa de transparència i la normativa específica de fundacions, que seria aquesta, la resolució de justícia, la 1563/2015, que, com dèiem, és la que dona compliment a la disposició addicional 7a de la Llei de Transparència de Catalunya. Aquesta norma, el que dèiem, coordina les dues lleis, és a dir, Llei de Transparència i Llei de Protectorat, i determina les obligacions de transparència que s'han establert amb aquesta llei 19-2014, que ja s'entenen complertes pel fet de complir la normativa específica de fundacions. És a dir, perquè ens entenguem, aquesta resolució el que fa és això, estableix una sèrie de taules d'equivalència. Ens diu, si tu estàs complint l'article de la 19-2014 al 9.1b,
que està dintre del tema d'obligacions d'estructura organitzativa, activitat i fins de l'entitat, s'entén que ja estàs complint l'article de la llei 21/2014, l'article 6.2c, que és el que estableix l'obligació de donar publicitat d'estatuts, composició i òrgans de govern, equip directiu i estructura organitzativa. És a dir, aquesta resolució el que fa és establir aquesta taula d'equivalències. Seguim, per exemple, a l'article 9.1c de funcions atribuïdes, faria referència en la llei del protectorat en matèria de fins i activitats. L'article 9.1j de la llei de transparència, que fa referència a serveis prestats, resultats i avaluació, seria l'equivalent al 6.2f de col·lectiu de beneficiaris. A nivell d'obligacions de transparència en la gestió, estem parlant de comptes anuals i auditoria. Aquí tenim els dos articles que parlen del mateix. I finalment, en matèria de planificació i programació, els dos articles equivalents serien el 12, que fa referència a plans i programes anuals, i de la llei 21/2014 seria l'article 6.12, que fa referència a les línies estratègiques d'actuació. Dit això, havem parlat ara del nexe d'aquestes normatives de transparència i fundacions. Anem a veure precisament aquest marc sectorial i específic per a les fundacions en l'àmbit de Catalunya. Bàsicament, dues normatives. La llei 21/2014, de 29 de desembre del protectorat, i l'ordre de justícia, la 152/2018, que aquesta ordre el que fa és determinar el grau de subjecció de les fundacions que exerceixen majoritàriament l'activitat a Catalunya, important aquest matís, i determina quines obligacions hem de complir de transparència a aquestes fundacions que, bàsicament, tenim activitat a Catalunya. Anem a veure. Aquesta normativa, bàsicament, l'ordre, ens hem de fixar en dues qüestions. Quina dimensió té la nostra fundació i si rebem fons públics o no i en quina mesura. La dimensió de les fundacions. A veure, això ve determinat pel pla comptable. Per tant, jo aquí us vull fer l'apunt que si alguna vegada aquests condicionants econòmics que ara farem referència, l'actiu, volum d'ingressos i tema de treballadors, són modificats pel pla comptable, s'entendrà que automàticament queden modificats els termes d'aquesta ordre. Això ve previst expressament amb la normativa. Per tant, no esperem que hi hagi una modificació normativa específica de fundacions, sinó que si es modifiqués el pla comptable amb aquests termes que ara comentarem, s'entén que la normativa de fundacions també està modificada. Anem a veure. El primer que hem de saber, el que dèiem, la dimensió de la nostra fundació. Som una fundació petita, mitjana o gran. Quan serem una fundació reduïda o petita? Si dues de les tres condicions que ara direm es compleixen durant 2 exercicis tancats consecutius. Quines són aquestes característiques? Doncs seria un actiu no superior a 1 milió d'euros, volum anual d'ingressos no superior a 2 milions d'euros o bé una mitjana de treballadors durant l'exercici no superior a 10 treballadors. En aquest cas, si es compleixen dues d'aquestes tres condicions durant 2 exercicis tancats consecutius, serem una fundació de dimensió reduïda. Anem a les de dimensió mitjana. Les de dimensió mitjana, els condicionants de 2 de 3 de les condicions durant 2 exercicis tancats és el mateix, però anem a veure quines són aquestes característiques que hem de complir. Seria un actiu no superior a 2.850.000 euros, un volum anual d'ingressos no superior a 5.700.000 euros i una mitjana de treballadors durant l'exercici no superior a 50. Dimensió gran, que haurien de complir el mateix dues d'aquestes tres condicions durant 2 exercicis tancats consecutius. Anem a veure quines són aquestes condicions. Serien actiu ara ja superior als 2.850.000 euros, volum anual d'ingressos superior a 5.700.000 euros o bé una mitjana de treballadors durant l'exercici de més de 50 treballadors. Hem volgut, aquí veieu a la dreta, aquestes circumferències, que les veurem després
desenvolupades, però ja perquè ens familiaritzem amb aquests diagrames que hem fet. Tindríem la fundació petita, seria la que compleixi 2 d'aquests 3 condicionants, la mitjana seria una miqueta més gran i llavors tindria l'última, que seria la fundació de dimensió gran. Llavors anem a veure l'altre punt que també ens establirà quines obligacions de transparència hem de complir o no. I és el punt de quines entitats perceben fons públics d'acord amb aquesta ordre. Aquesta ordre ens diu que les entitats que almenys el 40% dels seus ingressos provinguin de les administracions públiques, aquí compta perquè tant incloem subvencions, convenis com prestació de serveis. Això en matèria de transparència no incloïem la prestació de serveis. Allà recordeu que transparència va subjecte a ajudes públiques. Per tant, no inclouríem en matèria de transparència el tema de prestació de serveis. Recapitulem, entitats que almenys el 40% dels seus ingressos provenen de les administracions públiques o bé aquelles que hagin rebut més de 60.000 euros de qualsevol administració pública. Si recordeu, en transparència no parlàvem de 60.000 euros, sinó que parlàvem de 100.000. Per tant, a efectes de saber quines obligacions hem de complir com a fundació, l'ordre ens diu, si supereu aquests llindars econòmics de fons públics, teniu unes obligacions i si no els supereu, en tenim unes altres. Anem a veure quines obligacions de transparència estableix la normativa. Les obligacions, us hem fet aquí a l'esquerra totes les obligacions, tota la relació d'aquestes obligacions. Llavors, hem identificat si som una fundació petita, no FP que no rebi fons públics, quines són les obligacions que hem de complir, totes aquestes són ja les creuetes. Si som una fundació petita però no rebem fons públics, hem de complir unes altres obligacions, però tingueu present, si veieu, hem de complir sempre totes les fundacions, independentment de siguin mitjanes, petites, grans, rebin o no rebin fons públics, hi ha un marc comú que seria la primera columna de l'esquerra de les creuetes. Veieu? Per tant, totes les fundacions han de complir el tema d'activitats, fer pública, em refereixo a tema d'activitats, adreces de correu, composició dels òrgans de govern, estats financers i memòria econòmica, estatuts, estructura directiva i de govern, estructura organitzativa, fins o finalitats, missió de l'entitat, resultats de les activitats complertes, web i sistema inscrites a qualsevol grup d'interès, l'identificador. És a dir, aquestes que acabo de relacionar serien les obligacions que tothom ha de complir. Dit això, la Sara ja ens farà, veieu aquí la rodoneta, models disponibles per a fundacions associades, llavors la Sara ja ens farà la part de la presentació en aquest sentit. Però el que voldria que tingueu clar és el marc que tothom ha de complir. Què hem intentat amb aquesta diapositiva? A veure, aquesta diapositiva ve a ser un mapa de fusió de les dues normatives que hem comentat, és a dir, normativa de transparència i normativa de fundacions. La normativa de transparència, recordeu, vinculada única i exclusivament a rebre fons públics. Si no rebem fons públics, només estem subjectes a la normativa de fundacions. I aquesta normativa de fundacions, com hem dit, dependrà de si som una fundació petita, mitjana o gran i també dependrà de si rebem o no rebem fons públics, haurem de complir unes obligacions de transparència o unes altres. Llavors aquí hem intentat sintetitzar tot això. Què veiem amb aquest mapa? Veiem una columna central que serien les obligacions que tothom, vol dir tothom, ha de complir. És a dir, independentment de que siguem petits, mitjans o grans, independentment de que rebem o no rebem fons públics. És a dir, pel fet de ser fundació, hem de complir aquesta columna del mig, que són les obligacions de transparència que us he relacionat amb la diapositiva d'abans. És a dir, hem de tenir publicada
activitats, correu postal i electrònic, òrgans de govern i equip directiu, estats financers, memòria econòmica, estatuts, estructura directiva i de govern, estructura organitzativa, fins i finalitats, missió, resultats de les activitats, web, si estem inscrites o no com a grups d'interès i, òbviament, si estem auditades o no, doncs també haurem de fer pública aquesta auditoria. Llavors, anem a la part dreta d'aquest mapa. Som una fundació que no rebem fons públics. Si som una fundació que no en rebem, quines obligacions hem de tenir? Circumferència petita. Aquesta seria una fundació petita, amb aquells condicionants que hem dit abans, de complir 2 d'aquells 3 condicionants. Ho recordo. Fundació petita, 2 dels 3 condicionants. Actiu no superior a 1 milió d'euros, volum anual d'ingressos no superior a 2 milions d'euros o mitjana de treballadors de l'exercici no superior a 10 euros. És a dir, si som una fundació d'aquest tipus, torno allà on érem, estaríem dintre d'aquesta circumferència petita. Quines obligacions hem de complir? Les de la columna central, les comunes a tothom. Que fóssim una fundació mitjana, el següent cercle. Quines eren les mitjanes? Us recordo. No us passo la diapositiva per no marejar, però la dimensió mitjana eren 2 de 3 condicionants. Dèiem actiu no superior a 2.850.000 euros, volum anual d'ingressos no superior a 5.700 i treballadors no superiors a 50. És a dir, si som una fundació de dimensió mitjana, què haurem de complir? Haurem de complir les de la circumferència petites, és a dir, totes les del mig, i a més haurem de publicitar beneficiaris i programa i memòria d'activitats. Si som una fundació gran, següent cercle de la dreta, i no rebem fons públics, quines obligacions hem de complir? Doncs totes les que hem dit fins ara, és a dir, les que compleixen les mitjanes i les petites, i a més hem de complir hem de tenir publicitat un codi de bon govern i de bones pràctiques de gestió i les línies estratègiques d'actuació. Dit això, ara anem a la part ja que és per nota. Som una fundació que rebem fons públics. Quines obligacions hem de complir? Molt bé, sistema de circumferències que hem comentat. Si soc una fundació petita, doncs hauré de complir, lògicament, sempre columna central, totes aquestes obligacions que hem identificat, i a més haurem de tenir un balanç social, beneficiaris, concursos, contractes, programa i memòria d'activitats. Si som una fundació que rebem fons públics, però som una fundació mitjana, d'acord amb els requisits aquests que hem dit, de 2 de 3 durant 2 exercicis tancats consecutius, llavors, a més de tot el que hem dit, és a dir, columna central, circumferència petita, haurem de tenir un codi de govern i bones pràctiques de gestió i línies estratègiques d'actuació. I ja per últim, si som una fundació que rebem fons públics i som grans, la circumferència, haurem de complir tot el que hem dit fins ara, columna central més cercle petit més cercle mitjà, més les obligacions d'informe anual de codi de conducta i l'informe de govern corporatiu. Què més hem de tenir en compte? L'última circumferència. Si veieu, està a la part esquerra del mapa, és a dir, estem parlant de fundacions que reben fons públics. Per tant, si som una fundació que rebem fons públics, a part del tema de circumferències, hem de complir l'última part, amb circumferència ovalada, perquè ens entenguem, que fa referència a que hem de publicitar els òrgans responsables en matèria de contractació, les subvencions i ajuts públics rebut per les administracions públiques en els darrers 5 anys, convenis i contractes també subscrits amb les administracions públiques i també haurem d'informar a l'administració, en tot cas, de les activitats que estiguin directament relacionades amb els fons públics, amb els serveis públics o la funció pública que realitzem i el que comentàvem a la diapositiva 16. Haurem de comunicar el tema de retribucions. Fem un recordatori d'aquesta diapositiva 16, us la passo. A veure... Exacte, aquest, la recapitulació.
Les retribucions, en quins termes o quan les hem de publicitar? És a dir, per publicitar aquesta retribució hem de ser una entitat privada que hagi percebut durant el període d'un any ajuts o subvencions en quantia superior a 100.000 euros o bé quan almenys el 40% del total dels nostres ingressos anuals tinguin caràcter d'ajut o subvenció pública sempre que arribin com a mínim a la quantitat de 100.000 euros. Així mateix, també hem de publicitar aquestes retribucions amb el cas final, en el cas de rebre ajudes o subvencions superiors a 10.000 euros, encara que no arribem a aquest 40% que ens hem referit anteriorment. Bé, torno a la diapositiva que estàvem. Per acabar, us voldria simplement fer esment de que aquesta informació, on s'ha de fer pública aquesta informació sectorial de les fundacions, s'ha de fer pública a la web de l'entitat, s'ha de mantenir durant 6 anys i, com sabem, el control financer d'això està a Catalunya, l'exerceix la intervenció de la Generalitat i sindicatures. Dit això, passaré la paraula a la Sara perquè pugui acabar de desgranar tots aquests models que podem disposar des de la coordinadora. Espero que hagi sigut entenedora la presentació. Després, òbviament, passem a torn de preguntes per acabar de polir aspectes. Passo la paraula a la Sara. Moltes gràcies. Deixo de compartir. No deixis de compartir, Carolina, sisplau. Vale, que tu... Passa'm la diapo següent, sisplau. Sí, doncs cap problema. Aquí la tens. Molt bé, gràcies. En primer lloc, abans d'entrar en el contingut d'aquesta diapositiva que s'està projectant, voldria agrair a la Carolina l'esforç pedagògic que ha fet. La veritat és que no és fàcil. La normativa, com veieu, és feixuga perquè se superposa, genera confusió. Fins i tot nosaltres, quan hem estat preparant aquesta sessió, també ens ha sigut difícil i hem volgut sempre dir intentem relacionar una cosa amb l'altra, intentem veure allà on hi ha diferències per realment situar-nos en aquest mapa que hem hagut d'aterrissar amb aquest petit esquema que anteriorment us projectàvem per intentar veure on se superposa la normativa i on no. Per tant, esperem que això hagi ajudat. De tota manera, hi ha moltes preguntes en el xat i en preguntes i respostes. Ara hi entrarem. Sí que jo voldria acabar donant-vos una informació que també, de fet, heu anat preguntant i sabeu perquè ja fa temps que hi estem treballant. El president ho ha dit a l'inici. La coordinadora ja fa anys que treballa en l'àmbit de la transparència, primer des d'un punt de vista de la incidència política defensant els interessos de les fundacions i segona també des del punt de vista del servei als nostres associats intentar proporcionar-vos eines per facilitar-vos el compliment d'aquestes obligacions. L'eina més bàsica és la informativa, com la sessió que està tenint lloc avui i com altres comunicats que us anem enviant al respecte, comunicats que us hem anat enviant darrerament, tant arran del reglament de transparència com altres especials de transparència que hem informat aquest any a inici d'any. Per tant, insisteixo, des de la coordinadora el que volem és facilitar-vos el compliment d'aquestes obligacions i també facilitar-vos el coneixement perquè pugueu exercir la vostra feina amb responsabilitat. Llavors, a part d'aquest servei, diguem-ne, més bàsic d'informació, sigui per notes que us fem arribar o sigui per sessions com les d'avui, des de la coordinadora també hem dissenyat algunes eines per facilitar-vos el compliment d'aquestes obligacions. Hem dissenyat un model de balanç social per a les fundacions que vam presentar l'any 2019. És una eina adaptada justament a la forma jurídica fundacional que respon a el que s'entén des de la definició que fa també la pròpia ordre del Departament de Justícia, respon al concepte que defineix la pròpia ordre. Per tant, és una eina que teniu la garantia o la tranquil·litat que si empleneu o utilitzeu aquesta plantilla esteu presentant un balanç social correcte i esteu complint aquesta obligació
de la manera que demana la llei del protectorat. Aquest model de balanç social té 3 nivells d'indicadors, perquè també entenem que la voluntat de la coordinadora és que qualsevol fundació, independentment de si percep fons públics, que són les que estan obligades, o encara que no en percebi, si vol fer un balanç social, doncs que qualsevol fundació pugui fer-lo a través dels indicadors de nivell bàsic. Després ja el que pretenem també és que si vosaltres aneu aprenent i trobant que això és una bona eina per vosaltres, doncs podeu anar avançant amb altres indicadors de nivell mig i de nivell avançat. És a dir, que el que volem posar a relleu és que és una eina que pot servir a totes aquelles fundacions que reben fons públics per complir amb aquesta obligació, i insisteixo d'una manera gradual, però també pot servir per a aquelles altres fundacions que no esteu obligades però penseu que això és una bona eina per vosaltres per comunicar-vos amb els vostres grups d'interès i per comunicar, en definitiva, l'impacte de la vostra fundació. Per tant, aquesta és una eina que teniu a la vostra disposició, insisteixo, tant pels que esteu obligats com pels que voluntàriament ho vulgueu fer i podeu fer-ho d'una manera gradual. Després també hem publicat, i es va presentar l'any passat, un codi de bon govern i bones pràctiques de gestió de les fundacions. Aquesta és una obligació per les fundacions de dimensió mitjana que reben fons públics i també per totes les fundacions de dimensió gran. Mateix esquema que el balanç social. També té unes recomanacions graduals, és a dir, qui vulgui pot assumir o comprometre's amb aquestes recomanacions de nivell bàsic. Qui vulgui anar per nota, a poc pot anar assumint-les de nivell avançat. I també mateix esquema, és a dir, qui està obligat pot disposar d'aquesta eina i qui no està obligat, també des de la coordinadora també la recomanem perquè és un instrument que millora, pensem que pot contribuir a la millora de la gestió i del govern de la fundació. Després també hi ha un model d'informe de govern corporatiu que ve a ser el reflex de com la fundació està complint aquest codi de bon govern. És a dir, és una plantilla d'informe que també un altre cop té aquestes recomanacions de nivell bàsic i avançat. Insistim, aquests 3 models han estat fets pensant en la forma jurídica fundacional. Els hem fet de la mà d'uns experts, però sobretot també de la mà d'un grup de fundacions que ens han donat el seu criteri i han avalat els seus continguts, de manera que pensem que són eines molt adaptades i que tenen una usabilitat molt fàcil i una aplicabilitat molt fàcil. Per tant, si encara no ho coneixeu, us animem molt a fer-vos amb aquests models. I després acabo. També ha sortit per allà les fundacions de dimensió gran han de presentar, també han de fer públic una plantilla de l'informe anual del Codi de Conducta. Doncs també això ja és una obligació més relacionada amb els temes dels principis per seleccionar les inversions financeres de la fundació. És un tema que, diguem-ne, més de caire jurídic, però també tenim una plantilla en el nostre web. On trobareu tot això? A baix teniu els links. Per tant, teniu tant el link amb els documents d'interès, el model de balanç social i el codi de bon govern. També us hem linkat amb els webinars, en el que ja des de, això ja és molt recent, doncs ja podeu accedir també, aprofito per dir-ho aquí, doncs podeu accedir a totes les formacions via telemàtica que vam fer l'any passat, estan disponibles al nostre web, i en concret l'any passat es van fer 3 tallers, 3 formacions sobre com fer el balanç social de la fundació. És a dir, que si us interessa, aneu aquí a aquest link de webinars i podreu veure com fer el balanç social de la fundació de nivell bàsic, de nivell mig i de nivell avançat. És a dir, teniu els 3 i també teniu la presentació del Codi de Bon Govern i Bones Pràctiques de Gestió, que també veureu, si mireu aquest vídeo, la presentació, us podreu familiaritzar molt ràpidament amb el contingut i els avantatges que us ofereix aquestes eines de transparència. Llavors, jo per part meva finalitzaríem aquí l'explicació. Si us sembla, deixaríem de compartir pantalla, Carolina, i tant la Montse Oliveres com jo mateixa intentarem traslladar les consultes que estan havent-hi, que són força nombroses. Moltes gràcies. A veure, si voleu començo jo, hi ha moltíssimes preguntes. Us les vaig traslladant i contestem totes les que doni temps a contestar. A veure... D'acord. Vinga, comencem, Carolina. Sí.
La informació dels contractes i convenis públics, si s'inclou a la memòria econòmica, que forma part dels comptes anuals i està penjat a la web, és suficient? Lògicament, podem entendre que la informació l'estem donant, perquè si hi ha la informació publicada, tot i que no estigui correctament determinada, podem entendre que l'estem donant. Si bé és cert que la normativa també ens diu que aquesta informació s'ha de donar d'una manera clara, estructurada, és a dir, la recomanació quina seria? Fer servir una mica l'estructura que ens indica la normativa. A veure, també vull entendre que si en certa manera estem ja donant aquesta informació, l'administració entendrà que estem complint amb la normativa. Però, lògicament, en un sentit estricte i si volem ser conservadors, jo us hauria d'aconsellar de fer una mica aquest plus, que seria fer aquesta estructuració que ens demana la normativa. Durant quant de temps cal tenir publicats els comptes aquesta informació? A veure, sí, la informació que a nivell d'ordre s'estableix que s'ha de mantenir a la web durant 6 anys. Molt bé. Dintre d'aquests 100.000 euros estan inclosos les subvencions rebudes de l'Estat? No. Per què? Perquè aquí hem dit a la diapositiva que el decret ens matitza que per calcular aquests imports, això quan ja veieu, quan tingueu a la vostra disposició una mica la presentació que hem fet, veureu que hi ha un matís del decret que ens diu que per calcular aquests imports totals de subvencions i ajuts hem de tenir en compte, diu, els provinents de qualsevol administració pública, diu, subjecte a la 19-2014. Permeteu-me un segon per això, perquè ara estic pensant. Permeteu-me un segon, sisplau. Correcte. Ho volia confirmar. Sí, si us mireu a l'article corresponent de la normativa, fa referència a administració catalana. Es consideren ajuts públics els ingressos obtinguts com a contraprestació de contractes de serveis via concert? No, perquè això seria prestació de serveis. Llavors, tot el que sigui prestació de serveis s'entén que hi ha una contraprestació i, per tant, no seria una subvenció pròpiament dita o un ajut. Vull dir que són coses diferents. Efectes de transparència són coses diferents. D'acord. I quan has dit d'informar de les subvencions i els ajuts rebuts de les administracions públiques, vols dir publicar-ho al web? Correcte. I si es gestiona una escola, el directiu seria només la directora? Clar, a veure, hauríem de veure a nivell d'estatuts aquesta fundació què entén per òrgans directius. És a dir, si hi ha un patronat o... Clar, això dependria una mica de cas per cas, per dir-te exactament quina és l'òrgan de direcció. Home, aparentment et podria dir segurament, però clar, per estar-ne segurs hauríem de veure el detall d'òrgan o organigrama que té cada entitat. Sí, pot haver-hi una gerència, disculpa, Montse. Correcte, Pot haver-hi una Sara. gerència que pot ser aquesta la persona amb una relació de personal d'alta direcció. Correcte. Es consideren ajuts públics els contractes de licitacions, concursos públics o contractes menors? No, és a dir, tot el que és contractació no és una subvenció. És a dir, si tenim un contracte, un concert, vol dir que hi ha una contraprestació de serveis. Per tant, si hi ha uns diners a canvi d'uns serveis, això ja no és considerat com a subvenció o com a ajut públic. Ui, Montse, Perdó, és que m'havia silenciat, disculpeu. Sí. A quina administració pública cal informar? S'ha d'informar a l'administració pública de la qual ha donat a tu aquesta subvenció o aquesta ajuda.
l'administració que en el fons la fundació depengui. És el cas, que som una fundació que depenem d'una administració, ja sigui l'administració local o l'administració de la Generalitat. En aquest cas, lògicament, haurem d'informar a la fundació de la qual tenim aquesta dependència. L'obligació de l'article 6.2.c és d'aplicabilitat tant si s'ha optat a subvencions públiques o no? A veure... S'ha optat? Home, mirar, perquè clar, de memòria els articles encara no els sabem, A veure, 6.2c, clar, entenc, o sigui, si s'ha optat a, perdó, has dit? Subvencions públiques. Clar, a veure, jo entenc que estan parlant de la llei 21/2014 del protectorat. No ho especifiquen, però entenc. Clar, entenc jo, perquè he fet referència, quan he parlat de la taula d'equivalències, he parlat de l'article 6.2c de la 21/2014, que es refereix a fer públic tema d'estatuts, composició d'òrgans de govern, equip directiu i estructura. Pensem una mica, amb el diagrama aquell que he comentat, aquesta informació estaria, si no m'equivoco, dintre de la informació comú a totes les fundacions. Per tant, independentment de que rebem fons públics o no rebem fons públics, aquesta informació s'ha de fer pública. És a dir, jo crec que tots els que ens estan veient, un cop vosaltres disposeu d'aquest mapa resum que hem intentat de fusionar les dues normatives, veureu clarament en quin marc estem. I en concret aquest tema d'estatuts i tal, això estaria dintre de les obligacions comunes que han de complir totes les fundacions pel fet de ser fundació a Catalunya, exercir majoritàriament l'activitat aquí. Són totes les obligacions que està dintre de les obligacions que tothom ha de complir. I el termini màxim per publicar al web les retribucions també és de 6 anys? A veure, termini màxim. Deixeu-me fer el... De fet, no parla de termini màxim. És una informació que ha de ser-hi de forma permanent. Exactament. Vull dir que, clar, jo entenc que dintre de... No estan establert, doncs, escolta, de seguida que tinguem aquesta informació, doncs, s'ha de publicar. És més, el que sí voldria fer esment a la diapositiva 17, en quant a terminis de subjecció, estem parlant que la informació quan s'ha de presentar, diem, la informació exigible en el moment en què s'hagin de presentar els comptes anuals corresponents a l'exercici en què se superin els llindars. Per tant, se suposa que a l'exercici següent hauríem de fer, com a molt, com a termini màxim, aquesta difusió. I pots aclarir una mica el tema del registre dels grups d'interès? Hi ha algú que no sap gaire què ve a ser i després quan cal inscriure's? Si ets grup d'interès. Què és el registre dels grups d'interès i quan cal inscriure's al registre dels grups d'interès? Això no sé si la Sara pot ser que ho tingui controlat, tema de grups d'interès. Sara, si no mirarem la definició normativa, Bé, jo simplement amb una informació una mica més superficial, però si hi ha més interès a conèixer-ho més a fons també podem fer-ho per via electrònica. Efectivament, els grups d'interès són organitzacions que duen a terme activitats susceptibles d'influir en la normativa. Llavors, hi ha un registre que es va crear, si no recordo malament, l'any 2017 de la Generalitat, en el que qualsevol persona física o jurídica que cregui que pot influir en una normativa, doncs s'hi inscriu. Llavors, és una manera també d'articular aquesta normativa de transparència de les administracions públiques. Per exemple, la coordinadora està registrada en el registre de grups d'interès. Per què? Doncs perquè va veure consellers o parlamentaris o persones que tenen aquesta capacitat legislativa que pot afectar a les fundacions. En definitiva, qualsevol fundació o associació que vulgui incidir també pot inscriure's en aquest grup d'interès. Una altra pregunta de la Isabel Vergara diu que heu comentat que s'ha de comunicar a la nostra administració dependent les retribucions dels directius amb una declaració jurada, però això no vol dir que les fundacions haguem de penjar els sous dels nostres directius a la nostra web
desglossats amb nom i cognom. Ho comuniquem a l'administració, però nosaltres no ho hem de publicar activament. És així? El tema de la publicació que es fa a la web, lògicament, ha de respectar tot el tema de protecció de dades, amb la qual cosa no cal fer una identificació amb noms i cognoms. Sí que és veritat que s'ha de publicar a la web i paral·lelament fer la comunicació a l'administració depenent, però en cap cas s'ha de facilitar nom ni cognoms d'identificar aquests òrgans directius. I s'ha d'identificar per càrrec o es pot presentar un import global? No, ha de ser per càrrec, ens diu la normativa. No cal nom i cognoms, però sí per càrrec. La informació comptable, quants anys cal guardar-la? A veure, quants anys cal guardar-la? Això ja ens aniríem a la normativa general estatal del Codi de Comerç, que em sembla que ens diu que són 6 anys. Vull dir que això no tindria, entre cometes, res a veure amb la normativa de transparència. Però, si no recordo malament, em sembla que el Codi de Comerç estableix aquesta obligació de 6 anys. Dit això, veure, una cosa és l'obligació que pugui establir el Codi de Comerç i un altre tema és que, imaginem, ara aquí poder ja estic entrant en massa detall, però és que és una consulta que normalment ens fan molt els clients. Durant quant de temps he de guardar? Molt bé, durant 6 anys, però és que pensa que poder tu a l'any desè tindràs una reclamació de quantitat o de quantitat o de qualsevol altre tipus que la prescripció sigui superior als 6 anys i necessitis tenir aquesta documentació. Per tant, vull dir, agafem-nos-ho dels 6 anys com amb el sentit que si tenim una inspecció, per exemple, doncs hem de tenir durant 4 anys la documentació i comptable 6 anys, però bé, vull dir que és un tema que no és clar en el sentit que podries tenir alguna reclamació via judicial d'alguna altra documentació i bé, si no la tens, doncs malament en aquest sentit. Però bé, això ja seria un tema per fer fins i tot una altra ponència o un altre dia. Però en qualsevol cas sí que la normativa de transparència, Carolina, deia 5 anys i la normativa de fundacions parlava de 6 anys. Per tant, si us voleu curar amb salut i Codi de Comerç, doncs anem a 6 anys com a mínim. Exacte. Ens demanen si hi ha més obligacions respecte a la prevenció de blanqueig de diners, codi ètic, pla d'igualtat, que no estan en mesures de transparència, però sí en altres disposicions, que si podríeu comentar alguna cosa respecte a això. A veure, jo el que seria el tema de blanqueig de capitals ho hauríem de mirar, us ho dic sincerament. Vull dir, desconec si aquí pot haver-hi alguna informació, no sé si tu, Sara, pots tenir alguna informació sobre aquest punt, si no, doncs, bueno, ho podem mirar i ja respondrem concretament a la persona sense cap problema. Vull dir, com que no era objecte de la ponència el tema de blanqueig, doncs tampoc l'hem revisat a fons, com per ara dir hem de complir tot això. Efectivament. En qualsevol cas, no hi ha novetats. No hi ha novetats. Ara, podries explicar una mica, és que la gent es confon una mica amb el que és el Codi de Bon Govern, si equival a un codi ètic i què equival a l'informe de govern corporatiu, si equival a una memòria. Bona pregunta i no és la primera vegada que ens la feu. Mireu, la coordinadora havia tingut tradicionalment un codi ètic de les fundacions. Quan va sortir l'ordre del Departament de Justícia, va fer una definició d'un element que parlava del Codi de Bon Govern i Bones Pràctiques de Gestió i en la definició que en fa recull, veieu que és una definició molt genèrica, i diu és el document que formalitza el conjunt de normes d'actuació, principis ètics i regles que guien l'actuació dels membres de l'òrgan de govern i dels professionals en el desenvolupament de les seves funcions, etc. Llavors, pot ser un document elaborat per la pròpia entitat o un codi extern al qual s'adhereixin. El Codi de Bon Govern i Bones Pràctiques de Gestió intenta, per una banda, respondre a aquesta definició de la normativa i, com no pot ser d'una altra manera, recull uns principis ètics d'actuació i uns valors ètics i uns principis d'actuació. Per tant, és una barreja. Jo el que us diria a les fundacions és que, per una banda, hi ha aquest document que us dona unes pautes generals i transversals
pel govern de la Fundació, d'acord amb uns principis que penso que es poden ser comunament acceptats per tot el sector fundacional, això per una banda. Ara, si després, el que vull dir és que aquest codi probablement no arribi, és a dir, quedi curt amb el que són especificitats dels vostres àmbits d'actuació. No sé si amb això estic contestant la pregunta que fan, però en definitiva aquest codi que nosaltres hem fet, el Codi de Bon Govern i Bones Pràctiques d'Actuació, respon a la definició legal de l'ordre i a nivell de principis ètics, insisteixo, són bastant mínims, bastant transversals. Per tant, potser podeu adherir-vos a un altre codi ètic del sector per al qual vosaltres esteu actuant o bé, no sé, proposar aquí alguna iniciativa a nivell de coordinadora que també podem recollir al respecte, que també hi ha hagut algun suggeriment o alguna petició. Espero haver contestat la pregunta. Hi ha moltíssimes, jo segueixo. Una fundació del sector públic considerada poder adjudicador té obligació de publicar trimestralment la relació de contractes menors? A veure, això ho hauríem de mirar amb carinyo, aquesta pregunta, perquè fundació del sector públic, a més, sigui poder adjudicador. A veure, si no és per normativa de transparència, jo crec que l'obligació de publicació de contractació menor hi és, si no vaig equivocada, a nivell de normativa de contractació, em refereixo. Llavors, a nivell de normativa de transparència, bé, a veure, aquí no diferencia si els contractes són menors o majors. Per tant, jo d'entrada diria que la publicació, bé, si la llei no ho detalla, vull dir, no ho podem pas excepcionar nosaltres. Vull dir que jo d'entrada seria una mica el que us diria, sense perjudici que la normativa sectorial de contractes del sector públic, això també ho pugui regular, aquesta publicació mínima. La informació pública, o publicada, perdona, que s'ha de mantenir als 6 anys, ha de ser pública als 6 anys o només hi ha d'haver l'any en curs públic, la que estigui publicada? No, és a dir, tota la informació s'ha de mantenir durant 6 anys, tota, sí. Si la retribució dels directius està a l'informe d'auditoria, cal explicar-la més? Explicitar-la més? Clar, és una mica la pregunta que dèiem que hem començat, no? És a dir, la llei el que determina és que la informació ha de ser clara, detallada. Bé, lògicament la informació l'estaríem donant, però no pot ser com la llei ens diu, no? Per tant, aquí, què ens diria intervenció general de la Generalitat? Doncs no ho sé, no tinc experiència en el sentit de que hagin pogut entendre que no estem donant aquesta informació. Llavors, excepte millor criteri de la intervenció, certament estem donant aquesta informació. Si realment exigiran que hi hagi aquesta estructuració, jo de moment no tinc experiència de ningú que l'hagin exigit tan clarament aquest detall, fins a dia d'avui. No sé si vosaltres ara que teniu més contacte amb fundacions, heu tingut algun feedback en aquest sentit. No, jo crec que una mica la sensació, i més amb el diàleg que mantenim amb la Direcció General de Dret i amb el Protectorat, és d'animar a les fundacions a ser transparents i obertes. Sabem que el tema de les retribucions és un tema que genera molta sensibilitat, però també pensem que no estan posant especial incidència en aquesta qüestió. Pensem que si hi ha uns comptes, si hi ha una auditoria i està allà la retribució de la persona amb el càrrec directiu, doncs és correcte. És correcte perquè hi és. Ara, altra cosa és que la Fundació vulgui posar-hi llums i taquígrafs i ser supertransparent. Doncs per què no? Per què no? Sempre es pot anar més. Considerem que l'obligació està correctament complerta. I una fundació catalana, sobre l'àmbit d'actuació, si una fundació catalana té un conveni amb l'administració estatal, entenc que estatal vol dir de l'Estat, hauria de complir la llei catalana o la llei estatal? A veure, aquí el que ens mana per estar subjectes a llei estatal o llei autonòmica catalana, en aquest sentit, és
on la Fundació majoritàriament faci la seva activitat, independentment de que pugui tenir convenis amb l'estatal o amb la Unió Europea. Però la normativa que estarà regida aquesta Fundació la determina el fet de l'activitat, on majoritàriament l'exerceixi. Per tant, si majoritàriament aquesta Fundació exerceix la seva activitat a Catalunya, estarà subjecta a la normativa de Catalunya i a la normativa de transparència de Catalunya. I referent al web, de la informació pública del web, cal també afegir-lo al portal de transparència de la Generalitat, aquesta informació, i una altra que està relacionada també. En la web hi ha d'haver un apartat de transparència o pot estar la informació a diferents apartats del web sense que n'hi hagi un específic? A veure, una mica relacionat també amb el que hem vingut dient fins ara. L'important és que la informació hi sigui. La llei ens diu que hauríem de tenir una pestanyeta que digui transparència. Per tant, el que deia la Sara, si la informació la tenim, entenem que estem complint amb l'obligació de transparència, però bé, jo el consell seria de fer una mica l'exercici d'estructuració que ens demana. Com a mínim, tenir potser un apartat de transparència i, si voleu, allà posar-hi tota la informació, encara que no estigui estructurada, però com a mínim que es veiés més clarament. A veure, en definitiva, si la informació hi és, estem complint amb la normativa. Llavors, tampoc crec que vingui ningú a dir que no tenim una pestanyeta específica de transparència si hi ha la informació l'estem donant. Però bé, això penso que és un exercici una mica intern de cada fundació, de la manera que vulgui expressar aquesta transparència. El que dèiem, podem posar llums i focus sobre una informació o la podem donar en genèric o bé perquè està inclosa dintre d'uns comptes anuals o d'un informe d'auditoria. I el portal de transparència de la Generalitat és obligatori? El portal de transparència, a veure, això no sé si la Sara ho deu tenir més controlat, perquè sé que hi ha el linkatge aquest amb el portal. Sara, tu entenc que això saps més bé com funciona el portal. Bueno, aquí és en totes aquelles qüestions en les que és necessari comunicar a la Generalitat aquestes obligacions de transparència, doncs hi ha un link en el Departament de Justícia, que també us hem linkat en la pròpia presentació, a través del qual es fa aquesta comunicació. Entenem que és un mecanisme més per facilitar aquesta comunicació. Ens demanen si pots explicar si els fons FEDER queden regulats per la llei de transparència. Els fons FEDER i també han sortit per aquí els de la Fundae, em sembla. Ens poseu preguntes que no ens havíem plantejat mai, Doncs no. Els FEDER no? Opines que no? A veure, no, vull dir que no ens havíem plantejat, vull dir. Sí, igual que els de la Fundae. Si voleu, també ho dic perquè són 2:15, hem sigut superestrictes. Tinc unes 40 preguntes més. Sí, justament per això, no acabarem. Llavors, jo us proposo el següent, per acabar també, igual que hem començat puntualment, acabar puntualment. Us proposo el següent, que ho deixem aquí, que si us han quedat dubtes concrets que no s'han resolt, sigui amb el PowerPoint, sigui amb les preguntes i respostes que s'han anat fent fins ara, que ens ho adreceu per escrit, sisplau, ens podeu escriure, ens podeu enviar, si teniu els correus nostres, els trobareu al web directament a nosaltres, a la Montse i a mi, o directament al correu info, poseu de referència qüestió relacionada amb el webinar de la transparència i ens passeu la vostra pregunta concreta i us la respondrem per escrit. Aquells interrogants que hagin quedat, ens comprometem a contestar-los per via electrònica. Després, abans de tancar, dir-vos que, si us plau, si sou tan amables, com s'ha dit a l'inici de la sessió, us apareixerà un breu qüestionari de satisfacció que ens interessa molt tenir el vostre feedback per seguir millorant. Per tant, us agrairem molt si ens dediqueu 30 segons, 60 segons, veureu que és molt fàcil i molt ràpid, a contestar-nos què us ha semblat i, en fi, amb què us ha servit i què podem continuar fent per seguir-vos donant suport amb aquests temes jurídics. Per tant, per part meva, si us sembla, donaríem per acabada la sessió, agraïm molt a la Carolina l'esforç de síntesi i de pedagogia i a vosaltres també, a totes les persones que ens heu acompanyat,
per estar aquí avui també participant un cop més en un webinar i també agrair a l'equip de la coordinadora tot el suport tècnic que ens han prestat per la bona organització. Per part meva res més. Moltes gràcies. També veiem molts comentaris pel xat. I bé, ha estat un plaer. Seguim en contacte. Fins la propera. Molt agraïts. Gràcies a tothom. Adéu. Adéu-siau. Adéu, gràcies. Adéu.